Comencem una nova agenda Nightlife per aquesta setmana, dia 12 d'abril, dissabte destacat amb una festa dedicada en gran part als estudiants. Carles, què tal, com estàs? Molt bé. Des de Millennium, una proposta especial per aquest mes d'abril i una festa, doncs, amb molta repercussió, si més no. Sí, és el que s'ha intentat, que tota la província participi en aquesta festa i fer que sigui una data clau en les agendes festives de tots els estudiants de la província. Exacte, és el Crazy Students Festival, una festa que tindrà lloc aquest dissabte, dia 12 d'abril, a Millennium, també amb DJs, no? Destacats, a més dels residents. Sí, a part dels DJs residents, comptem amb dos DJs convidats, Rubén Teixeira i DJ Humber. I bé, a part d'això, doncs, tenim una posada en escena, una producció i una cosa que, un regal sorpresa que farà que tothom pugui participar. És un tema que es donarà a la porta, tothom que vingui amb l'entrada. Tenim més de 2.500 regals perquè la nit sigui espectacular. Hem titulat, i el subtítol ve motivat aquest regal, The War of Colors, una festa que el color serà el protagonista. Quedeu-vos amb el detall d'aquests 2.500 regals, perquè això és una part important i que n'estem segurs que, a banda del festival que hi haurà aquest dissabte, doncs també és un gran motiu perquè tots vosaltres, gent que estigueu estudiant, gent més aviat jove, que sabem que sou molts els que en seguiu el Digital Hits, doncs tingueu en compte aquesta festa i aquest dissabte us esperem a Millennium i Cosmic Club, vies de contacte també obertes, no? Sí, Carles? Com sempre, pàgina web, Facebook, Twitter, l'aplicació Millennium de descàrrega gratuïta. Doncs aquí tindreu tota la informació i totes les vies de comunicació cap a nosaltres. Descarregueu-vos ja l'aplicació de Millennium per estar al dia d'aquesta festa i de moltes més de cares a les properes setmanes.